La infància és la protagonista a les franqueses del Vallès fins al mes de desembre. Són les activitats i tallers emmarcats en la Festa de la Infància, que acabarà just abans de Nadal, amb la creació de l'Arbre dels Bons Desitjos i la Festa de Cloenda. Aquest cap de setmana ja s'han iniciat els tallers previs, en aquest cas amb la música com a protagonista. Aquest any la temàtica és la música i sobretot també la part de la música, però la música com a creació i la música com a expressió i la música també amb material, de fer instruments amb material reciclat. I sobretot l'objectiu és que els infants siguin protagonistes del municipi. L'objectiu de la festa és que nens i nenes puguin aprendre i gaudir al mateix temps. El taller de creació d'instruments musicals ha donat peu a que els infants creïn els seus propis instruments de corda, de vent o de percussió amb materials reciclats. És una manera de que els nens no estiguin a casa tot el dia tancats davant de les pantalles, que sociabilitzin, que facin coses diferents, que descobreixin també sobretot el barri, que es descobreixin el barri bueno, i la gent que viu al barri, ens coneguem entre veïns. També va bé pels pares, que sortim també una miqueta i també doncs, bueno, això, ens coneixem una miqueta millor, fem coses diferents. El ros és un dels músculs favorits i pues, he pensat fer-li la boca això i això el nas. I després què serà? Pues una guitarra en forma de gat. Els tallers i activitats continuaran doncs a diferents llocs i amb diferents temàtiques durant 2 mesos més.